jutge per Ramon Soler i no tinc antecedents a la vida política. Llavors, en el moment que ha sorgit Solidaritat Catalana per la Independència, que va ser a partir del dia 2 d'agost d'aquest any, doncs decideixo que és el moment potser doncs, per batallar una miqueta per la independència del nostre país. De fet, som un grup de 5 candidats pel Baix Llobregat. Ah. I de Molins de Rei estic jo, tenim una comissió local aquí a Molins, en aquests moments som 7 persones, i doncs d'aquestes 7 persones de comissió i amb més adherits doncs sóc l'única que em vaig presentar com a candidata. Solidaritat Catalana no té representació en aquests moments al Parlament, amb la qual cosa és molt difícil que ara pugui entrar i que pugui entrar amb representació suficient com per decidir res. Des de Catalunya es decideix ben poc, és a dir, que un dels motius de Solidaritat és demanar declarar unilateralment la independència perquè tinguem un govern que realment pugui decidir, no un govern com el que tenim en aquests moments, que bé, no sabem ben bé el que fa. Davant de la crisi econòmica, l'única, jo penso que el que estem pretenent és si entrem al Parlament, dir no a qualsevol increment d'impostos que es proposi. Per què? Doncs perquè hi ha un espoli fiscal que avui dia està comptabilitzat en 22.000 milions d'euros. Si aquests 22.000 milions d'euros no marxessin, la situació actual de Catalunya seria una altra molt diferent. Aleshores, d'entrada dir no a qualsevol increment d'impostos. De fet, el nostre programa és molt més genèric. En el moment que la situació de Catalunya, quan Catalunya sigui un nou estat d'Europa, llavors sí que haurem de decidir quina política emprenem. I Catalunya, sent un país d'emprenedors doncs, i havent-hi xarxes socials doncs, que des de fa molts anys funcionen, jo tinc la meva opinió, però ja et dic, la meva opinió és la meva personal i dintre d'una coalició que és molt transversal. Llavors, quina política s'emprendria? No t'ho puc dir en aquests moments. Una de les publicitats que repartim són primer eren bitllets de 500, ara són bitllets de 3.000 euros. 3.000 euros és el que cada persona de Catalunya cada any regala a Espanya de més a més. Tindríem un estat del benestar molt més elevat si tots aquests 22.000 milions d'euros es quedessin aquí i no s'anessin cap a l'estat espanyol. No? L'estat del benestar estaria assegurat. A partir d'aquí convindria a treballar, com sempre, perquè a Catalunya ja ho som de treballadors, no? Perquè tenen davant un país. I bueno, les prediccions diuen que si tot anés bé podríem ser el quart país més ric d'Europa. Fins ara hi ha hagut una relació que és totalment de dependència d'Espanya respecte a Catalunya i d'usurpació dels béns. Llavors, bueno, em sembla que de tots és sabut que a partir del dia 10 de juliol que va haver una manifestació com a conseqüència de la resolució del Tribunal Constitucional, doncs, aquests senyors ens han fet un favor, que és el fet de dir, bueno, ja potser n'hi ha prou, perquè hi ha expressions molt vulgars que ara no dic, però potser ja n'hi ha prou, no? Que et vagin traient, i que a més et diguin de tot més guapo. Llavors, jo penso que això ha obert els ulls a molta gent. La relació amb Espanya doncs, seria la mateixa relació que es pot tenir amb França, o amb Alemanya. No? És evident que si nosaltres demanem permís a Espanya per independitzar-nos, ens diran que no, perquè deixaran d'ingressar 22.000 milions d'euros, això va ser l'any passat, no? Vull dir que són xifres molt importants, amb la qual cosa doncs, els seus números no els sortiran tan bé. Per tant, hem de ser nosaltres els que donem aquest pas. I ara Isabel Clara Simó que ho explica en una relació de parella. No. Tens el marit doncs, que no treballa i la dona tira el carro de la família. I l'home doncs, més aviat la tracta malament. Fins que fem un dia que una amiga de la dona diu escolta'm, hi ha una cosa que es diu divorci, no? Doncs, bueno, potser ha arribat el dia de divorciar-nos ja d'Espanya i això què vol dir? Doncs que Espanya no volia atendre aquesta resolució, però és una resolució que hem d'entendre nosaltres. Tot el de les coalicions no m'agraden, perquè i no m'agraden menys pensant que hi ha molta gent que va votar, doncs, per exemple, Esquerra Republicana i que després ha vist com Esquerra Republicana s'ha aliat amb un partit que és espanyol. No? Llavors, el fet que hi hagin aquestes coalicions, siguin bipartits o siguin tripartits,
sempre acaben, jo penso que desmereixent l'opinió del votant. Llavors, des del meu punt de vista, ja només pel fet d'unir-se, a mi personalment no em va agradar. Després l'acció que han fet penso que ha sigut bastant, que ha deixat molt que desitjar, no? Però es feien tants aspectes que es podrien comentar. Alguna cosa bona que hagin fet? No sé, no me'n ve cap. D'entrada, és tendim en general a criticar la classe política, no? Perquè moltes vegades esperem molt d'ells, coses bones que hagin fet. És que han pres moltes mesures que han creat controvèrsia, no? Perquè temes com a nivell d'educació, coses positives, no ho sé, no te'n sé ni cap. A nivell sanitari, bueno, suposo que hi ha més hospitals, però si parles amb gent que està en el sector treballant, no estan contents. La mesura que han pres aquí dels 80, doncs, no sé, a nivell de Mossos d'Esquadra hi ha hagut problemes greus, no?, que no s'han resolt bé. A nivell, no ho sé, hi ha molts, molts temes. Suposo que mediambientalment potser hi ha alguna cosa que han encertat, potser, perquè també si parles amb pagesos, al final pensen i arriben a la conclusió que estan primant més a les bèsties que a la mateixa economia del país. És a dir, que trobar l'equilibri és molt complicat, no? Més aviat trobaria coses dolentes que bones. Penso que a nivell de, bàsicament, a nivell de defensa, tot el tema de l'Estatut s'ha portat molt malament. S'ha portat molt malament, s'ha negociat molt malament. Potser seria la cosa més rellevant, no? Així a grans trets. Penso que s'hauria de regenerar del tot la classe política. És l'única solució perquè la gent s'acabi involucrant més. Hi ha molta gent que no sap ni que hi ha eleccions. I això és molt trist per un país, penso que és molt trist. Hi ha molta gent que sabent que hi ha eleccions no hi anirà, perquè pensen que no serveix de res. I això penso que els polítics s'ho han guanyat a pols. Llavors, hi ha molta gent que no té interès per estar informat, però penso que en aquest sentit que s'ho han guanyat a pols. Llavors, regenerar la classe política. Veure el polític no com una persona que està allà per incrementar impostos o per... No, sinó que veure el polític com la persona que el que està intentant és dirigir el país de manera que sigui avantatjós per tot. Si arribéssim algun dia a tenir una classe política que jo penso que l'increment de participació pujaria molt. I això, bueno, ho demostren, de fet, les democràcies més madures, no? No m'agrada. Jo, cada cop que es critiquen entre ells, ho trobo deplorable. Si ja passant de Catalunya anem amb temes més a l'estat espanyol, cada vegada que hi ha un conflicte amb ETA, sembla que sigui... És a dir, agafen el conflicte d'ETA com un recurs partidista. I aleshores estan els del PP i els del PSOE a veure com ho maneguen per agafar més protagonisme a ells. Si en comptes de fer d'aquestes picabaralles treballessin d'una forma constructiva, jo penso que aniria més bé. Llavors, i penso que llavors tindrien més credibilitat i serien molt més efectius i llavors la... Però clar, això no és una cosa que es pugui canviar d'avui per demà. És a dir, que tenim feina per fer. Un dels objectius de democràcia és aquest, de solidaritat catalana és aquest, és el de regenerar la classe política, no? Per crear més confiança. Jo tinc tres fills i el que voldria és això, que per ells els polítics fossin realment gent important, com pot ser un metge i com pot ser un bon mestre, i això depèn de la qualitat d'ells. Primera, que desconec també les necessitats reals de Molins de Rei, no ho he analitzat mai, i segona, perquè solidaritat és molt recent i bàsicament ara el que hem fet és intentar estructurar-nos per abordar aquestes eleccions del 28 de novembre i tenir representació al Parlament. A nivell municipal, les eleccions em sembla que són el mes de maig del 2011 i ja veurem com es desenvolupen les coses a partir del dia 29.